que és un campionat que fem a tota Silla, i aquí fem una fase local. N'hi ha 16, repartides per tota Silla, i aquí és una d'elles. Aquí tots els jugadors que venen són de la part de llevant. En general són de la part de llevant, ho tenim tot un poc distribuït per zones, sí que és vera que hi ha zones de Mallorca que sigui un poc més a truc, un poc menys, i sí, aquí aquesta fase m'hauria agradat que tenir-la un poc més plena, però bueno, ja estan contents. I una altra cosa, això de truc és un joc de cartes molt antic. Sí, és polèmic no, que la gent no... Hi ha gent que diu que ve però de Marroc de fa molt d'anys, hi ha gent que ve de Llatinoamèrica, hi ha gent que diu que és autòcton d'aquí, però clar, és molt antic i és difícil de saber d'on ve. L'important és que hi hagi jugadors i que hi juguin. Exacte. Avui en dia hi ha molta gent enganxada amb el mòbil, que queden a casa seva, i lo guapo que és fer poble i sortir en el bar a jugar. Clar que sí. Res, a través d'en Raül, de l'Ajuntament varen contactar amb ell, a veure si estarien disposats a fer aquesta jornada aquí en el poliesportiu, i vaig dir que sí, que tot el que sigui sumar i promoure un poc l'ambient és interessant. Mos ha dit que estan contents de la participació. Tu també deus estar content de veure el bar així, en aquesta hora així. Home, sí, és la veritat que bé, una participació correcta, més o menys el que esperàvem. En saps de jugar a truc? No, la veritat que no, és algo que no m'hi he dedicat mai, no sé. Els que fem feina de vegades no se poden fer aquestes coses. No, la veritat que tenim poc temps i bueno, això és algo que no m'ha cridat massa atenció mai.